ganes de tirar endavant aquesta legislatura. De fet, els resultats doncs, van portar aquest acostament de forces polítiques i està clar que hi havia d'haver-hi una entesa. Vam fer doncs, com no, les pertinents reunions amb tots els grups polítics i al final doncs, l'entesa ha estat possible amb el grup d'Esquerra, que tenen els quatre regidors, com els nostres quatre, doncs, fem un govern ampli amb aquests 8 regidors a govern.